El fem, el desfem. Oh, no! Què passa? Això està ple de botelles de plàstic. Ha. Però tu no veus que això no es pot fer? I per què no? És un contenidor per a tirar el fem. Però és un contenidor marró, i al contenidor marró només s'ha de tirar el fem orgànic, perquè els residus orgànics es poden reciclar. Reciclar els residus orgànics? I això per a què? Els residus orgànics, que són les restes de menjar, es poden transformar en fertilitzants per millorar l'agricultura, no entens? No em vingues amb romanços. Va, no serà per a tant. Total, per a unes quantes botelles de plàstic. És que la matèria orgànica només la poden reciclar si no està mesclada amb altres residus que no siguin biodegradables. Ah, vaja, això no ho sabia. Clar, només podem tirar al contenidor marró les restes de menjars de la cuina i dels nostres plats. Jo crec que això la gent no ho sap. Ai, jo crec que eres tu qui no sap què són els residus orgànics. Vols que fem una prova? Vinga, va. Jo t'aniré proposant residus i tu m'has de contestar si poden anar al contenidor marró o no, d'acord? D'acord. Podem tirar al contenidor marró la pell de poma? Sí? Correcte, molt bé. I el batut de xocolata? Sí. No, l'envàs de batut de xocolata no va al contenidor marró. Vaja. I l'os de carn? L'os de carn sí que és orgànic. Correcte. I la botella de plàstic? Eixa me la sé. La botella de plàstic ha d'anar al contenidor groc. Correcte. I la punta de cigarret? No. Correcte. I la pell de plàtan? Sí, la pell de plàtan sí. Correcte. I la pell de taronja? Clar que sí, també. Molt bé. I la corfa d'ou? La corfa d'ou... No. La corfa d'ou és un residu orgànic i va al contenidor marró. Vaja. I la caca del gos? Clar que no. Correcte. I la raspa de sardina? Ai, sí. Molt bé. I la botella de vidre? Eixa també me la sé. La botella de vidre ha d'anar al contenidor verd. Genial. Veig que al final t'ho has après. Sí, ja ho entenc. Al contenidor marró tirarem les restes de menjar, veritat? Aixina és, i si separem els fem correctament, reduirem els residus que necessitem tractament. Transformarem els orgànics en fertilitzants per a les plantes i estalviarem recursos. Tens raó, totes les persones tenim la responsabilitat de cuidar i millorar el nostre medi ambient. Si separem el fem orgànic, convertim un residu en un recurs.